112. Telèfon d'emergències. En els darrers anys, els bombers han augmentat els rescats i les recerques de persones. Molts d'ells s'haurien pogut evitar tenint més respecte per la muntanya. Abans de sortir, informem-nos de les condicions meteorològiques al web meteo.cat. Planifiquem bé la durada i el recorregut amb mapes de la zona actualitzats. Equipem-nos adequadament segons la dificultat i hidratem-nos sovint. És important que anem acompanyats o que informem algú de la nostra activitat. I en cas d'accident, truca al 112. 112. La Generalitat al teu costat.